Les entitats en defensa del ferrocarril han fet un pas més en la seva lluita contra el desmantellament ferroviari entre Salou i l'Hospitalet de l'Infant. Han recorregut al síndic de Greuges, on han presentat una queixa per reclamar al Ministeri de Foment, la Generalitat i els ajuntaments de Salou i Cambrils que facin pública tota la documentació relacionada amb la intenció de desmantellar aquesta línia de tren. Es tracta d'un pas que podria desembocar en un recurs contenciós administratiu als jutjats, un extrem que volen evitar mentre es pugui negociar amb les administracions. En el cas dels municipis, volen que publiquin la planificació urbanística que faci referència a l'actual traçat ferroviari. Afirmen que els ajuntaments no són competents en la planificació territorial supramunicipal, com és el cas d'aquest traçat, i reclamen que la Generalitat agafi les competències que li pertoquen. Tenim un fet inèdit a la nostra història ferroviària, que són alcaldes celebrant un desmantellament ferroviari sense alternatives. No ens esperava que a 5 mesos o 6 mesos escats de la inauguració de la variant tinguéssim aquestes manifestacions celebrant el desmantellament i sense donar cap tipus d'explicació de les alternatives que li donaran els passatgers. Expliquen que és la primera vegada en democràcia que se suprimeixen línies de rodalies i recorden que amb la llei a la mà, si l'Estat vol suprimir alguna línia de tren, ha de passar pel vistiplau de la Generalitat, que podria assumir-la. De fet, expliquen que s'ha donat el cas en trajectes amb menys passatgers que el de la Costa Daurada. De viatgers pujats i baixats cada any a les estacions de Salou i de Cambrils són 675.000 passatgers l'any. Què és això? És molt o és poc? Doncs és 4 vegades el que s'ha estat transportant a tota la línia Lleida de Pobla de Segur, que passa per Balaguer, que va ser rescatada per la Generalitat quan el Ministeri de Foment la va voler tancar. Es mostren intranquils per la possibilitat que la línia deixi d'utilitzar-se, però les vies es mantinguin sense urbanitzar. Per una banda, perquè és el cas de la línia Reus-Roda, tancada des de 1992, però amb els rails presents a la major part del trajecte. Per altra banda, no creuen que sigui econòmicament viable l'urbanització immediata de l'actual traçat ferroviari. L'Ajuntament de Salou estima que cal una inversió de 60 milions d'euros per adequar els 2 quilòmetres de vies que travessen el nucli i tot el traçat urbà actual fins a Cambrils ocupa 8 quilòmetres. Convertir-los tots 8 en tramvia costaria, segons les entitats, uns 66 milions d'euros.